que hi ha un processament que el tipus d'ingredients i el que s'estan afegint per nosaltres no estan interessant. Per molt que, per exemple, el Nadal ens venguin com a eco, no? Biològico, ecològico, cosa així. Però si has de mirar la llista d'ingredients, és un puré de carbassa amb pastanaga perquè hi ha coses més afegides. Sí que la carbassa, la pastanaga, és d'un cultiu ecològic, però en canvi, per poder fer el puré, hi ha aquí cosetes afegides. No? Llavors, compte a l'hora de comprar aquests productes. O, per exemple, a la part de baix que tindríem marisc, no? Llavors tenim el surimi, les barretes de cranc, no? Aquests tipus de surimis, que una part sí que és marisc, però hi ha més cosetes. Hi ha midons, hi ha sucres, hi ha potenciadors de gustos, hi ha oli de palma, depèn de quines marques, doncs compte, no? Vigilar una mica de perill. Perquè si us pregunto en què us fixeu amb les etiquetes primer de tots, quan aneu a comprar, mireu alguna part de l'etiqueta a l'hora de comprar? Conservants i sucre. Ah, sí. Bé, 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 no? L'interessant seria que l'etiqueta, primer de tot, ens mirem això, la llista d'ingredients. Què porta i què estic comprant? Si jo estic comprant un puré de verdures que és de carabassa, primer ingredient, carabassa. Si compro un puré de verdures de carabassa i el primer ingredient és patates, estan posant un producte amb més quantitat per la vegada es preu. Llavors potser la carabassa porta un 20%. I la llista d'ingredients té un ordre, va de més quantitat a menys quantitat. Llavors sempre vaig mirant els primers ingredients a veure què em surt. Si jo sé com està fet aquest producte, vaig veient que quadrin els ingredients, no? I un gazpacho, tomata, pepino, tal, papà. Si comencen a anar cap al final de la llista d'ingredients, vaig veient aquells que són menys quantitat, normalment són conservants, additius, colorants, aquestes coses afegides. Llavors, intento llegir-me tota la llista possible i com més identifiqui els noms, millor. Si veig coses rares, que dius, epa, això no sé què és, puc canviar de marca i intento canviar de marca. És obligatori mirar la taula nutricional, les calories, vitamines, minerals, la sal, o no ens ho mirem? La sal, no? Doncs aquí sí, hi ha coses que són interessants de mirar i hi ha coses que diuen no. Tampoc és obligatori, no? Perquè amb calories, si mirem un oli d'oliva, tenim un de calories. No? Uns fruits secs també tenen bastantes calories. Però és interessant. En canvi, em sortirà la part de sucre i la part de la sal, doncs que depèn de la situació que em trobi, val més com ho miri. I així també puc comparar si porten més sal o menys sucre un que s'assembli o no. I per últim, ens mirem la foto del davant, no? Perquè és el que ens volen vendre, realment. I a vegades és on hi ha aquells missatges que ens posen dubte, no? Que posen a la cocina de la abuela, que si el natural, que si l'ecològico, que si 0%, que si rico en vitamina, tal, no? Llavors, mirar-nos la imatge del davant seria l'últim. Primer ingredients i després una miqueta si volem revisar part de sucre, sal, aquelles cosetes, no? Llavors tenim una mica de resum, no? M'allegeix els ingredients, sempre serà de més quantitat a menys quantitat. Puc valorar amb els ingredients quin greix m'estan afegint i després si vull veure les quantitats, serà la taula que et posi els grans. Com a greixos, més interessant de tots, l'oli d'oliva. Un altre greix que també ens pot ser interessant, que s'assembla bastant a l'oli d'oliva, és l'oli de colza. Què va passar aquí a Espanya? Que va haver una adulteració
amb oli de motor. Sí. No era problemàtic l'oli de colza, era l'adulteració que hi havia. S'ha quedat oi. Se nos ha quedat. No? A les jóvenes jo, jo les digo i ja no saben de lo que les hablo. No? Però sí que tenemos, no, el recuerdo de, ostres, colza, fatal, horrible. I a les etiquetes, els aliments que porten colza lo canvien per la palabra narina, que és el mateix. Colza i narina és el mateix. No, no? Però colza, la gent s'ha associat com a mano, i narina, no sé. No. Però si hem de decidir, no? Primer oli d'oliva, després seria el col de narina, i després seria el girassol, aquest que dèiem aloleic. Els que no són tan interessants, olis saturats, trans i hidrogenats de palma, no? Perquè aquests ja sí que ens sonen que no són tan interessants. No? La palma va haver una publicitat així també bastant forta. I ara a vegades l'etiqueta posa palmítico, per veure si despista. No? La part dels hidrats de carboni, aquí valorem si volem mirar la quantitat de sucre que porta l'aliment. Si és alt en sucre aquell aliment, estarem parlant de 10 grams de sucre. Si és més baix en sucre, serien 5 grams de sucre. No? Depèn de quin aliment estiguem buscant. La quantitat de sal, també interessant mirar-ho. Com si nosaltres poséssim sal de casa en un producte, hauria de ser per sota d'un gram de sal. Amb producte líquid, si jo m'estic bevent un puré o un gazpacho, pensem que la quantitat que m'estic prenent no és per 100 grams, com el sòlid. Llavors, ens diu que si és un líquid, compte, que llavors estem afegint aquest element. No? Si pot ser menys de 0,25 amb un líquid, millor que millor. Doncs si jo compro dos, o comparo dos tipus de salses de tomàquet, i n'hi ha una que és 0,9 i l'altra és 1,5, doncs home, si puc agafar 0,9, millor que el tomàquet. Però la indústria també ens fa la trampa. I llavors la sal és la quantitat de sodi que porta. Però també porta sodi el glutamat monosòdic, el potenciador de la gustos. I no sobre la taula després. Llavors, potenciador de gustos. E621 porta sodi, porta sal, perquè no surt allí com a sal. No, és a dir, poso menys sal, però poso potenciador de gustos. Així sembla que hi ha menys sal, però hi ha el potenciador de gustos. Bajo en sal, però com potenciador, no diuen això, com bajo en sal. I és aquest E621 que a vegades hi surt com el nom. Perquè també quan surten números, la gent no ho compra tant. Perquè sospita una mica, no? Llavors pot ser molt sencer. Diu, sin aditivo, no, sin números, però porta l'aditivo igual. La sacarina també porta sodi. Compte amb la hipertensió. I els emulgents i els aromatitzants també ens afecten el nostre sistema digestiu, les nostres bactèries. Llavors, ens podem estalviar emulgents millor. Els emulgents ajuden a que la massa, el líquid, sigui l'estructura que sigui compacta. No? Si tu compres un gazpacho i per la gravetat vas veient que el sòlid està baix i el líquid està dalt, a vegades compraries l'altre. En canvi, si està tot junt, que sembla que està més bé, i és una emulgent. I això amb el temps, amb la quantitat, pot fer que els teus bacteris estiguin amb menys quantitat. I també ho porta el pa, les masses, els pastissos, els gelats. I també observeu per ser cas. És de les coses que ens distorsionen més aquests bacteris. I una altra pregunta. Si haguéssim de dir quina quantitat de sucre podem menjar cada dia, l'Organització Mundial de la Salut ens diu una quantitat, però vosaltres què penseu? Sí,
5 grams. En quantitat de sucre que ens diu l'Organització Mundial de la Salut com a persones adultes que podem prendre en un dia serien 25 grams de sucre. Sucre lliure dels aliments, no la fruita. Sucre que tu puguis tindre amb un aliment que hagis comprat o que tu t'afegeixis al cafè. I la pasta, el sucre que hi ha de preservar una pasta, això no és molt més. Si se menja un plat d'espagueti de sucre, hi ha el compte de sucre de l'espagueti. Clar, hauria, ho compta més aviat com a amidons, no compta tant com a sucre lliure, a no ser que llavors faria la tiqueta de primer que hi ha d'afegir alguna cosa. Però hauria de ser una pasta. Si no és afegir, no. Però llavors, per exemple, les pastilles de la religió també posen sucre. Sí. Quina quantitat hi posen? És molt poquet, eh? Però és diari, també. Sí, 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 sí. Però no arribaria, es pensa que la comprimis. No és molt, eh? Quan ho aprens, que és bosset. Sí, sí, però no arribaria. Els nens seria la meitat dels adults i amb menors de 2 anys no haurien de prendre sucre. No. Llavors, has de buscar mi primera galleta, mi primer no sé què, iogurt, i mires i hi ha el de sucre. La major part del sucre lliure que consumim avui per avui és amb begudes. No ens el mastarem, sinó que ens el bevem. No. Doncs compte, ara a l'estiu, que te tens més evident de beure begudes, doncs tots els meus aliments porten sucre. Qui més qui menys porta sucre. Refrescos, el bitter, el suc, els batuts de xocolata, les tòniques, no. Tots aquests productes porten sucre. El agua també, no? El agua no. Cero. Cero, cero. Aigua, aigua amb gas, infusions, cafès, tés, sense sucre, no porten. Llavors hem de vigilar si prenem algun tipus de producte d'aquests, valorar que no ens enganyin, no? Si volem mirar l'etiqueta, ens sortirà els grams de sucre que porten. Per això hem de llegir les etiquetes. Però què ha fet la indústria dels aliments? Doncs fer les etiquetes amb una lletra molt petiteta, molt petiteta, perquè ens costi més de llegir. I les normatives que surten noves d'etiquetes que han aconseguit augmentar la vida de la lletra. No, no hem aconseguit que hi hagi un augment de la vida, no? I llavors ens trobem que, per exemple, els productes aquests de cacau estem comprant el 70% de sucre i el 30% realment és cacau. Amb xocolates també compra les etiquetes. Perquè ens trobem que amb xocolata negro, però no diu el percentatge. Hem d'anar a l'etiqueta. No. I normalment és un 50%. L'interessant seria si pot ser el cap al 80, millor. Perquè així, si dius 82, doncs en azúcar és el resto. Normalment no llega al 18, però ell sí que va. Més coses de xocolata, per exemple, aquests productes així del tant, de sucre, també de l'idol. Fruits secs, avellanes, realment el cacau, llet en pols i el greix, perquè sigui untable. Alguns porten palma, alguns han canviat i ja no porten oli de palma, perquè ja és el que diem, ja coneixem que la palma no és tan interessant. I llavors et diuen, vale, doncs farem un que porti més calci. Perquè si tu no vols comprar, doncs porto oli de palma, porto greix, doncs pues, faig un que sigui amb més calci. I llavors llegeixes i dius, val, 18 mil·ligrams de calci o 23 mil·ligrams de calci, no? És a dir, he afegit una crema de tres amb més calci.
però és que si tu compares amb un got de llet, són 240 comparat amb 23, o un plat de cigrós, 145 de calci. Per molt que et deni l'etiqueta amb calci, menja llegums, pren làctics, que n'hi ha més. I el tema dels sucres. Com que els ingredients van de més a menys, si l'únic ingredient que posen de sucre el posessin tot junt, moltes vegades seria el primer de la llista. Què fa la indústria dels aliments? Posa quatre sucres diferents en el mateix paquet. I llavors posa azúcar, fructosa, jarabe de no sé què i cristales de no sé quantos. Tot és sucre, que al final suma. Però la llista d'ingredients, com que no suma tot junt, el puc anar alternant i sembla que hi hagi menys sucre, perquè no és el primer ingredient. I l'any. I és la pa. I llavors els nombres, no? No és el mateix quan tu mires i posa azúcar, que dius sucre, que si posa concentrado de fruta. Fruta, no? Sembla que sigui ingredient. Jarabe. Bueno. Néctar. Noms molt raros que dius, ara això ja no crec més, dextrina, dextrano, de verada, que dius, què és això? Llavors ho fan per això, per intentar distreure'ns una mica de que compri aquell producte i que et sembli més saludable. Hi ha 52 noms diferents per anomenar el sucre amb una etiqueta. I n'hi ha alguns que són més perillosos, no? Com el xilitol o el malitol, coses d'aquestes. Clar, n'hi ha alguns que són edulcorants que modifiquen més el sistema digestiu. No? Tots aquests ous, el diol, tots aquests, són ous que també modifiquen més aquest sistema digestiu nostre. Sí. Doncs aquí hem de mirar la llista d'ingredients i, a més, la quantitat que posa d'azúcares i polialcoholes a l'etiqueta de calories i de grans. Amb begudes, aigües amb gas, infusions, cafès, ja sabem que aquí no hi ha tant de problema. Si aquí ja porta una cosa afegida, compte. Si és una llet, si és una beguda vegetal, també valorem per si de cas. La llet porta sucre, la lactosa pròpia de la llet. 4 grams de sucre, val, no hi ha problema. Més de sucre, compte aquí. Si compro una beguda vegetal que em substitueixi una llet, interessant si pot portar alguna de calci i vitamina D, perquè així estic afegint el que no em prenc amb la llet, que és el calci i la vitamina D que ens donen pels ossos. Perquè llavors anem a buscar la bebida d'almendres i porta de sucre 1, 2, 3, 4, 5, 6 terrossos de sucre. Ja m'he begut el sucre tot el dia, només començar al matí amb una beguda d'un cop d'ametlles. O això, sucs batuts, xocolates. Però llavors, amb el sucre, quan ja hem d'afegir la fruita que mengem al dia, també. No, no em compta el sucre com a sucre de la fruita, com a lliure. Com a la fruita, no com a lliure. O sigui, 25 grams o més de sucre envasat. Sí, de producte. Cafès d'aquests preparats, o màquines de cafè. També aquí, ingredients com a sucre, 21 grams de sucre per quantitat de l'envàs. Llavors, a vegades també passa això, surt sucre i després més avall te diu caramelo, glucosa. Més sucre, més cosa aquí. Els sucs. Si nosaltres volem prendre un suc, siguem conscients que no és fruita. No estem esparant la fruita, no estem menjant la fibra. No. M'estic bevent l'aigua amb el sucre de la fruita. Aquest sucre sí que compta com a sucre lliure. Perquè he agafat unes fruites, les he exprimit i he aconseguit treure aquella aigua i aquell sucre. Aquest sí que compta com a sucre lliure. La fruita no,
I a dintre un suc, normalment no em poso una taronja, em poso més d'una. No, perquè és un plat. Depèn del de suc que tingui. És una pregunta de dia, ja ho posso de fer. Valora si això t'afecta en el teu dia a dia. No, no. Perquè pot ser dintre dels 25 grams de sucre del dia. No, no. O dir, no, escolta, jo tinc problemes de sucre, jo tinc problemes de obesitat abdominal. Llavors, no comptem com a fruita, aquest sucre. La indústria que ha fet s'inventa les vàlvules light. No, el refresc aquest no, el light, que no porta sucre. Però porta aquests polialcohols i aquests edulcorants que sabem avui per avui que tenen afectació als bacteris bons de l'intestí i també tenen afectació al nostre sistema cognitiu. Doncs el que fan és que absorbessis millor el sucre dels altres aliments, perquè fa que aquests bacteris s'hagin canviat. Això és un canvi permanent, no és el dia que em bec el refresc light, sinó que aquests bacteris continuen canviats durant més temps. I la sensació meva és de tindre més gana, perquè jo tinc el gust dolç a la boca, però no estic introduint vitamines minerals, no hi ha res. I el meu cervell diu, ah, m'has donat algo, que m'has donat gust dolç, però després no hi havia res més. I també hi ha l'efecte virtual de que com que estic prenent algo light zero, ho estic fent bé, llavors me puc fer el premi de menjar-ne dos, perquè és light zero. Els cereals d'esmorzar. També estanteries plenes de cereals d'esmorzar. Llavors tenim els cereals de dieta i els primers que es va inventar el senyor Kellogg's, els cornflakes. Aquí ens fixem en els sucres. Quantitat de sucre que porta el cereal bàsic primer que es va inventar el senyor Kellogg's, 8 grams de sucre. Els cereals que s'han inventat de dieta, 21 grams de sucre. D'hora de dieta? No. És suplement. No, sí, no. Però què passa? Que li han afegit fibra i allò soso, sec, qui ho compra? Ningú. Doncs hi poso fibra i poso sucre perquè digui més bon gustet. I me poso la foto de la senyora quina que va allà i fa no sé què i ja me compro cereal de dieta. És comercial. Pues, si vull cereals, intentar que siguin cereals que siguin menys de 8 grams de sucre. Del tipus de cereal que sigui. Ara tinc arròs, quinoa, trigo, tarraterno, blat, muesli, 30.000. Però si pot ser, menys de 8 grams de sucre. Perquè tinc això, tinc coques d'avena, tinc quinoes, tinc barreges de diferents cereals, tinc cornflakes, tinc muesli, tinc com ho sigui. Però intento escollir els que de sucre siguin una miqueta més controlats. Que no té tant de gustet, posa-li tu gràcia allí, posa-li fruita, posa-li canyella, posa-li no que vulguis. Això serien sucres afegits, no naturals? Això sí que són sucres afegits. I llavors tenim les barrites de cereales, que em compro, light, menys de 2 calories, no, menys de 5 calories, i dius, m'agafo la barrita de cereales, no m'agafo la magdalena ni m'agafo el pastís. Llavors vas a mirar la barrita de cereales amb sucres, 37 grams de sucre. El coc de xocolata, 25. Pues val més un coc de xocolata. Aquí la trampa és la quantitat. La barreta de cereals són 20 grams. Un tros de coc no menjaràs 20 grams. Normalment tens una miqueta més. I les galetes? Agafeu, si voleu galetes, les compraré a diners, perquè totes són un desastre.
aporten alguna cosa, no? O sucres, o greixos que són tan interessants, els que aporten fibra, perquè com que són més fusta, posen més sucre, no? És a dir, ostres, però compro les digestives, que s'han inventat un nom també estupendo, digestives. Comparat amb les galetes Maria, doncs mira, les digestives, el doble que les Maria. Valora una mica el que busques. Que sobre les maries, la gent gran, en general, es feia molta llet i es menjava com a 14 maries, una cosa gran. Clar, sí que les maries d'avui, comparat amb les maries de baix, eren millor. Anys, els greixos eren millors, era els sucres eren millors, sí, sí, això sí, perquè ara són aquests xarops de fructosa, sí, aquests greixos de palma... Sí, no. Però clar, si mires aquestes maries amb les de dieta, com no les maries. O no ho facis i fes un dia a casa. Perquè després te venen les mil·lenàries, no? Cereales mil·lenàries. I dius, vale, cereales mil·lenàries, un 6% de cereales mil·lenàries i de sucre com no està igual, 21 grams de sucre. No, mil·lenàries. Després te venen les galetes per al colesterol. Fundació Espanyola del Corazón. I vas elegir, primer ingredient, farina, segon ingredient, sucre, tercer ingredient, oli de girassol. Quantitat de sucre, 21 grams de sucre. Galetes igual. 0% azúcares. Integrales, con 6 vitamines, con sésamo, con omega 3, ja no hi cap més etiquetes, sin lactosa, per a la fundació no sé què, baixa sense sal, ja, tots els... Sí, sí. No? Però els mirem els ingredients, grasa vegetal de palma, jarabe de azúcar, maltitol... Les galetes, fer-te de casa, o si compres alguna cosa, que sàpigues que no t'estàs menjant una cosa molt interessant. Làctics. Els iogurts aquests que dèiem, els que costen de trobar, naturals, normals. Els iogurts enriquits de calci, vitamina D, no sé què, porten més sucre, perquè si tu li poses allí calci en pols, quin gust té allò? Doncs compra't el normal, li poses dos ametlles i ja tens més calci, més gustós. I aquests porten edulcorants. Acesulfame sucralosa. Què fan aquests edulcorants? Fan perdre calci dels ossos. M'estic comprant un iogurt pels ossos i m'estic menjant uns edulcorants que fan perdre calci dels ossos. Però jo hauria de llegar. No, si tu la sabes també, jo la sabes. Clar, tu sabes. Però no vende un iogurt com calci o que té un sabor que és horrible. Ellos venden con un 60% más de calci. Però no te diuen com de l'ocorant de calcio. Llavors, iogurts normals, llet normal, formatge normal. Compte el que diem, aquestes coses preparades. Perquè llavors també hi ha els que ens venen pel sistema immunitari. Però realment què diu l'etiqueta? Ajuda al normal funcionament del teu sistema immunitari. ¿Qué fa? Normal funcionamiento. No potencia tu sistema inmunitario. El que fa això és la vitamina B6. La vitamina B6, el plàtan en porta 3 vegades més. Però el plàtan no porta l'etiqueta ajuda al normal funcionament del sistema immunitari. No enganxa tant. No enganxa tant. Encara fan un anuncis bastants de plàtan, però a aquestes frites no hi ha diners per fer tants anuncis. Aliments per nens, no? Aquí ens diuen, i ara ara mogollón de fruta. Si tu tanques els ulls i t'imagines un mogollón de fruta, si mires l'etiqueta, en esta bolsita encontraràs el zumo de una o dos frambueses.
El zumo de una o dos fresas. Y el zumo de tres uvas. Mogollón de fruta. De fruta para enanitos. Ahí va. Son mini frutas. Etiqueta del peix. On heu vist una etiqueta del peix que et surti tot això? Això, eh? Hauria de sortir. D'on és el peix? Zona de captura. País d'origen. Mètode de captura. Art de pesca. A tipus d'aigua. Si està congelat, descongelat. El nom científic. El preu. Com molt tros del preu. L'únic. Però aquí sí que la normativa se la salten. I quan la punta és a vegades d'on ve, t'enganya. Ah, ah. I dic això. És complicat, evidentment. I llavors compres el que porta l'etiqueta, no? La conserva d'atún, solo natural, associació de pediatria, no? I mires l'etiqueta i et diu 41% de atún. El reste és fer com la patata o la de sal, llet amb pocs i sal. Això que deia solo natural. No, no hem de llegir. Però si per a tu no hi havia molt de llegir etiquetes. Però aquest era l'atum plenial. Atum, aceite, sal i s'acabó. Si comença a fer-hi coses rares, compte. Compte, llavors, comprem peix, mariscos, vigilem surimis, croquetines, medallones de no sé què, i amb el peix, els peixos més grans són els que porten més metalls pesats, metalls contaminats. Hem d'intentar comprar els peixos més petits. I ara dius, ostres, avui me gasto els diners i me compro crema de bogavante. Para celebrar-lo. Pues vamos a leer l'etiqueta. Aquesta és l'etiqueta que nosaltres comprem, l'altra és la traducció amb ingredients. Crema d'almidón, con un toque de harina, grasa de palma y un 0,5% de bogavante. Hemos comido bogavante. 0,5%, cuidado. Y dius, vale, pues m'han dit que el peix és superbo per l'omega 3. Però me costa ni menjar peix, me compro les pastilles d'omega 3. Doncs les pastilles d'omega 3, per exemple, porten 27,5 mg, un tall de salmó, 2.230 mg. Per aconseguir el mateix omega 3 amb les pastilles m'hauria de menjar 81 càpsules d'omega 3. Que gastem un dia una mica de diners per les sardinetes, que ens aniran més bé. N'hi ha algunes que porten una mica més, no? Aquesta marca... El que passa és que aquesta és la que està firmada per la Fundació Espanyola del Corazón. Els ous. Aquí enganyant amb els ous, perquè... Aquí els ous, l'etiqueta és el número que porta. Sí. Llavors, és ES, és Espanya, la resta de matrícula és la granja on ha sortit, el primer número és com està criada la gallina. Aquí, felices o no felices, no ho sabem. Si haurem de preguntar a la gallina, molt difícil. Llavors, aquí valorem, si jo vull un ou d'una gallina que hagi aconseguit una miqueta més de sol, de vitamina D, i hagi caminat una mica més, doncs les que són del número 0, les que són del número 1, tenen més oportunitat per moure's una miqueta més perquè estan a l'aire lliure i els hi toca el sol. Les que surten del número 2 o del número 3 estan tancades sota tot l'arc i les del 3 ja estan dintre de la gàbia. Llavors, si podem valorar ous del número 0 o del número 1, millor. Nutricionalment, jo no sé si és per la terra, no sé, han dit que nutricionalment són iguals els 0 que els 3, no? Això és el que diu, al final
Sí. Que si tu aconsegueixes que el pienso porti suficient vitamina D en pastilles, acabaria sent la mateixa proporció. Però tal com nosaltres ens mengem aquest tipus de proteïna que hagi fet exercici i tot, sobretot el zero, és dels que... Sí, sí, no, jo compro ecològic, però sí. Ja perquè les gallines estiguin felices i tot això, sí. Però... Que... Amb proteïnes i això sí que també tindrà, però és com, per exemple, un porc que està a la granja estirat a terra i un porc que està a l'aire lliure. El tipus de proteïna també serà la mateixa, però la qualitat i la infiltració d'aquests nutrients és una miqueta diferent. I els greixos. Doncs si podem triar, millor que hagi estat esvergida una mica, no? I què és millor, que són més petitons o que són aquells euros, igual? No, això ja és que no. Ja. Com més jove la gallina, més petitets els ous, clar. O llavors no són una truita molt petita. Sí, que l'han de veure i em poses tot. Clar. I la part de la proteïna, no? Intentar comprar carn, que sapiguem que és carn, que sé del tot. Intento vigilar els productes processats. No. I sobretot els triturats, perquè també sabem que porten coses afegides, no? Paté de pato, doncs mires i dius, de pato porta 36% de fetge i de greix de pato, després porta hígado i carne de pollo, i després porta carne i proteína de cerdo. No era paté de pato? Porta tots els animals de la granja. El porc que dèiem abans, no? Aquí hi ha l'etiqueta que ens marca el tipus de raça, no? Llavors tu pots valorar si està alimentat d'una manera o una altra, també a vegades com ho pot indicar. El negre, com si diguéssim, pata negra, compte que n'hi ha alguns que... La pinta. La pinta. I llavors no posen pata negra, però està pintat i així dissimula una mica. És ibèrico, no sé què, doncs els negres seria la raça ibèrica i alimentats amb la pròpia bellota, no? Que tots aquests sabem que mengen a l'aire lliure, estan a l'aire lliure. El bellota ibèrico és una raça que no està pura, però també l'alimentació també és de bellota. Hi ha uns altres que estan també criats a l'aire lliure però tenen pienços, i hi ha uns altres que estan amb criats amb més ambients i que estan tancats. Aquí com els ous, valoreu quina quantitat de menjaria i quantes robes me'n compraria. I el pernil és fàcil perquè és pernil salat, vull dir, tu veus el tall de carn. Aquí se'ns complica quan són pernil dolç, jamón york, jamón de pavo, de pollo, no? Quan se'ns complica aquí. Aquí s'han de mirar els ingredients. No es veu gaire bé la pantalla, però aquí, per exemple, seria un tall de pavo, que carne de pavo, que és el primer ingredient, és el 50% de carne de pavo. La resta porta afegides aigües, olis, farines, carnes de pollo, azúcares, sucroses, espècies, no? Llavors, si puc triar talls de carn com més alt millor, si pot ser el 90%, millor. No? Perquè si no estic comprant sal, sucre, additius... Llavors intento buscar pernils, pavos, que portin la màxima quantitat de carn possible. Si pot ser més del 90, millor que millor. No? I si no me'n refio, tallo per un salat, que saps que no és carn. Una altra cosa que també, no? L'etiqueta al davant ens posa com pollo de corral, que hem dit això, no? De mirar que les gallines siguin l'aire lliure, no sé què, no sé com. Pues aquí miren els ingredients, porta pasta, porta la part del potenciador de gustos, el glutamato, el glutamato sòdico, patates, ceba, aromes, pollo de corral, 0,7%. Han sucat el pollastre, l'han tret i ja està.
crema de champiñones, que realment és farina midó, glutamato monosòdico, patata, sal i algun champiñón que els he caigut per allí, 1,2%. Amb ingredients i en paquets, el més senzill, les llegums, si ho trobeu fàcil, les llegums, el que diem, és cuinat, envasat i com a molt algun tipus de vitamina C, una mica d'àcid perquè no es torni marronet, vull dir que els llegums és bona opció, compte la fabada asturiana, no? No té per tot turista, però si és llegum, perfecte. I podem fer llegums de 30 maneres diferents, no? Podem fer guisats de llegums, sopes amb llegums, cremes amb llegums en lloc de patates, amanides de llegums, amb pedrats, amb hummus, els patés de llegum amb fruits secs, amb hamburgueses de llegums, truites amb farina de cigró, amb lloc d'ou, les croquetetes de llegums, els frijoles, és a dir, les mexicals, els surts amb llegums, la pasta de llegums, les sanes amb llegums. No? Puc utilitzar les llegums de moltes maneres diferents. Amb l'objectiu de que quan anem a comprar, intentem comprar el màxim de fruita i verdura possible, llegums, fruits secs, de begudes, aigua, aliments integrals millor que aliments processats, oli d'oliva, si compro d'un programa de proximitat estaré comprant fruita i verdura, i si miro que hi hagi menys sal, menys sucre, menys processats i carns vermelles, millor que millor. I els que em queda de la llista és que tinguem moviment, com estan aquí amb les tonetes sentats, llavors també interessant que ens movem. Com a trucs, què ens hem de quedar com a trucs? Doncs alimentació, la compra, el més nutritiva possible, els aliments que sapiguem que no porten històries rares. No? Una alimentació que sigui de fruites, verdures, peix, sabem que tindrà una part densa de nutrients. Que si és una matèria primera, millor que millor, perquè serà millor la fruita que el suc, com hem dit. I que si compro més fruita, més verdura, més llegums, són aliments més barats, més rics nutricionalment, i així aconseguiré també que la meva alimentació sigui més saludable. Per això intento comprar, perquè després me posaré el meu plat. Meitat de tot el que compri, vegetals. Va res del que vulguis, agafo el que vulguis. Una quarta part, si em ve de gust, patates, pa, arròs, cereals. I una altra quarta part de la proteïna, potenciant llegums, cigonyols, peixos, carns, fruits secs. Com a complement, la fruita, l'oli d'oliva, l'aigua, que pot ser la deixeta perfectament, no cal que ho compri, i la resta intento fer-ho. I els fulls teniu tot això explicat, recordant que tinguem referència al capítol de producció de temporada, que anem a comprar amb tranquil·litat perquè les llistes i les etiquetes aquestes se'ns compliquen. No? Si arribem amb ganes de l'impressa, llavors diem aquests productes que potser no són tan interessants. Qualsevol cosa que compri envasada, si no és que l'he comprat abans, mirem llista d'ingredients, per si de cas. Si vull mirar preu, compta els canvis aquests de quantitats. Mirem preu per quilos de producte, no per unitats. No? Que a vegades també, en aquestes situacions, ens enganyen, perquè hi ha un paquet que són 100 grams i el del costat són 125. No? Mirem aquí per quantitats. I tot el que sigui màrqueting, natural, vi o casser o... Casser, de la abuela. Compte amb aquests missatgers. I com que ara de l'estiu, si teniu ganes de llegir, hi ha llibres només específicament que ens parlen dels aliments i de les compres. Els trobeu a la biblioteca també, vosaltres els compreu. Llavors, si us ve de gust, podeu fer una foto i tenim això, diferents tipus de llibres manuals
la compra saludable, ¿no? La compra inteligente, compra bien, comer mejor, el jamón de York no existe, come mierda, a mi filla le encanta el título, va a comprar todo el libro, tu dieta puede salvar el planeta, la vida es más dulce sin azúcar, comida fantástica y comer sin miedo. Són alguns dels llibres que només parlen de la comida i dels aliments. I les olives, que hi ha tanta varietat al mercat, quines són les millors? Aquí millor, sense processar, que serien les olives amb pinyol. Les olives, per exemple. I mirar que no portin potenciadors de gustos. Perquè hi ha que portar tota cosa, no? Per adobades i bueno... Porten tota marxa. També, sí. I si a l'estiu voleu continuar fent activitats aquí al CAP, tenim una activitat que són tots els dilluns de juliol sobre alimentació saludable i sostenible. Si m'ho dieu, ja us ho apunto jo, si no ho comieu, sortirà publicat a l'Instagram i al Facebook, us ho dic en exclusiva. Que no està publicat encara, suposo que dimecres ho estic publicant, que farem dilluns 1, 8, 15, 22, 29, aquí a la sala, parlarem d'una miqueta més plat saludable, aliments, etiquetes, planificació de menús, alimentació sostenible, no tant, no? No tant, és més centrat en alimentos. I com fem els canvis per aconseguir aquestes coses. Jo us recomano que si us apunteu pugueu vindre tots, cada dilluns a les 6 de la tarda, hi ha aire condicionat. Més aviat. Més aviat, perquè s'allargarà una mica més, una hora i mitja, no sé. Perquè encara no ho he quadrat, llavors he provat algunes xerrades i se m'allarga una mica més el temps. Llavors això, si ara em dieu, escolta, ja m'interessa tant, jo ara us prenc nota del nom i ja us ho porto. Si no, us ho rumieu i al Facebook i a l'Instagram del CAP sortirà publicitat. I per apuntar, apunta tu o hi s'ha molt... Si quieres ja, jo t'hi apunto jo. Si no ho fes, quan no salga, anem a la lista. M'interessa. De 6 a 7 i quart segur, 7 i mitja màxim. Cada dilluns aquí. I si el juliol no podeu, ens queda l'agost. Igual que m'han dit, no programis res l'agost que no ve ningú. Ah, que jo mai no recordi bé la gent. Surt allà, ja vull la pantalla. El 5 d'agost, que és el que sent junts, a les 6:30 de la tarda, sobre receptes de gelats. No les he dit. Julio i el siguiente. En agosto, 5 de agosto, la 2. I hasta aquí la sesión. Pues, ¿cómo se apunta? Sí, ahí está.